L'Observatori a l'Ebre a Roquetes ha acollit el primer concert del projecte Pedagògic Academy emmarcat dintre el Delta Chamber Music Festival, un concert amb el que es vol fer el públic viatjar a través de músiques folklòriques de diferents països. Els intèrprets són solistes internacionals, acompanyats dels joves talents del país que van ser seleccionats en l'audició de l'anterior edició. Comencen els concerts del nostre projecte pedagògic, que és el projecte de l'Academy, on toquem grans solistes internacionals amb joves talents del país, que van ser seleccionats a una audició l'any passat, al festival de l'any passat, entre 40 candidats. Aquí tenim els millors i farem un viatge a través de músiques molt folklòriques de diferents països, en diferents instruments, tota la nit canviant d'instruments, formacions i nacionalitats. Aquests concerts, que properament arribaran a Amposta, Ulldecona i Horta de Sant Joan, enguany han inclòs com a novetat el cant. A més, cada concert estarà interpretat per una formació diferent. La diferència d'aquesta edició és que venen cantants, una soprano i una mezzosoprano, no havíem provat mai de fer en cantants, no? I al final l'altre dia Laura deia, no?, que hi ha festivals al món que se basen molt en lo cant i altres que es basen en la música de cambra i d'alguna manera som exòtics perquè ho mesclem. No? Els concerts del programa Academy també es coneixen com a concerts 360 graus, ja que s'interpreten en forma de cercle. Toquem en formació circular perquè un dels primers quadres que existeixen on se veuen músics tocant de cambra a un menjador, és en este format. És a dir, mos dona la idea de que molt probablement els músics, els menjadors de casa d'ells, devien tocar així, sense escenari, com ho fem nosaltres també, i al mig de la sala. Llavors tenien el públic envoltant-los, com nosaltres lo tindrem ara mateix. I té un format especial que els altres dos no tindran, que és que toquem en cercle. I llavors creiem que segurament el públic, aquesta experiència serà com molt més inclusiva a l'hora d'escoltar el concert i ho gaudirà d'una altra forma. Des de l'Ajuntament de Roquetes han celebrat el gran èxit del festival i el concert, ja que s'han exhaurit les entrades. És un goig poder ser l'alcalde d'una ciutat que acollís el Delta Chamber. Quan va vindre la iniciativa no mos ho vam pensar, i donar-los les gràcies per fer territori. És un festival que va sorgir a Amposta i han apostat per fer territori, i això és d'agrair, i com som part del territori, molt contents de poder formar part. I també aprofito per fer un agraïment a l'Observatori de l'Ebre per cedir-nos aquest espai magnífic. La gent que vindrà ho gaudirà per a poder celebrar este concert. L'edició del Delta Chamber d'enguany girarà al voltant del lema Arrels i paraules. Un any en què serà el primer en què el festival s'estendrà a les quatre comarques ebrenques. Però el certamen no només es limita als concerts, sinó que una altra branca fonamental és la didàctica. Per això compten amb diversos programes de tallers.